Quina guapada. Jo. Llavors amb qui, eh? I després... Són les sentències. I després que l'últim tram no el vaig poder fer perquè hi havia neu, però el vaig poder fer fins al coll. Des del coll hi ha una pujada d'uns 150 metres més fins al cim. No és una pantalla? Llavors ho tinc marcat al GPS, però no ho he fet. I els hi vaig dir, no va ser. I la gent que queda aquí és que baixarà pel seu compte cap als cotes. O sigui, tenim l'avantatge que està tan ben marcat que pot quedar-se aquí, però dic, ara ja estic avorrit, doncs mira, vaig xinotxano fins a la Cau Vella, que és allà on hem aturat, i més si vol anar cap a baix. O sigui, això no hi ha problema. Tot el nord que tornarem aquí. Tornarem tot el camí per la part assenyalada. Molt bé. I el passat del Rosari, eh? Però anem tots cap a dalt, no? Aquest senyor Montsenyor. Sí, ja bon dia. El portava una colla, eh? La Montse... La Montse... Volia oferir que portés una colla. En aquella època tenia 30 anys, eh? El tractaven com un gran senyor, però era... No estava malalt, no? No. Bueno, recurso, ¿eh?
tant he conversat i la vaig trobar que seria a un lloc que res serà a la vora. Sola i perduda enmig del mar, la lluna que la festatge, el sol gelós qui s'hi vol casar, ella ja dona esperar.